Què tal, Sergi, com estàs? Molt bé. Com va tot? Tot bé. L'adaptació? No hi ha adaptació quasi aquí. Quan tornes a casa és quasi el mateix. No, a preguntar-te justament això, perquè per tu ha estat com una tornada molt, no sé si molt esperada, molt pensada. Bueno, al final, pensada no, esperada sí. Quan marxes d'aquí, quan vaig marxar aquí amb 18 anys ja tenia ganes de tornar, però bueno, al final el futbol és el que té, el futbol és és el nostre treball també, i quan tens que marxar, quan estàs obligat a marxar, no et queda altre que seguir. Però bueno, molt content de tornar a casa. Per tu ha estat també una mena de viatge d'anada i tornada. Espanyol, Màlaga, Lió, Espanyol un altre cop. Desitjat, ho has dit moltes vegades també, que sí, era una decisió presa. Bueno, és a dir, no me n'he arrepentit, perquè al final he tingut la sort de poder complir el somni fora de l'Espanyol, que és de casa meva, però bueno, per sort he tingut la sort de tornar ara mateix aquí i com he dit abans, molt content de tornar a estar a casa. Vas dir durant la teva presentació, crec recordar, que hi va haver un moment, uns dies, unes setmanes, un moment que pensaves que aquesta tornada no es produiria. Sí, no, jo no és que pensés, és que tenia clar que no vindria. És a dir, sí que és veritat que quan va acabar la temporada, que van començar a parlar de venir aquí, ho veia factible, perquè jo tenia clar que volia marxar, tenia clar que no que volia, sinó que necessitava marxar. Al final no tenia altra opció que tornar aquí. És a dir, quan se'm va parlar de l'Espanyol ja no vaig obrir els ulls una altra cosa. Després vaig començar a jugar, i quan vaig començar a jugar els tres primers partits, l'entrenador del Lió em diu que no marxi, que confia en mi, clar, jo dic que van pagar 12 milions per mi i no em deixen marxar. És a dir, se'm tanca la porta d'anar a l'Espanyol, perquè al final hem de ser realistes, i l'Espanyol avui en dia amb el tope salarial amb tot no pot fer un traspàs de dir 12-15 milions d'euros ara mateix al comptat. Són coses que se n'anaven de les mans, jo vaig dir no puc tornar-hi. I després, bueno, a partir de l'expulsió els darrers dies, va ser tot quan es va tornar a obrir. Ja vam parlar una mica entre tots un altre cop, entre el club, agents, jo personalment també. I bueno, tot això va fer que es fes possible, però bueno, jo tenia clar una setmana abans de venir aquí que no vindria. També has dit que estàs on vols estar. Això significa molt. Això és tot una declaració d'intencions. No, evidentment que jo quan estava a Lió vaig dir o em quedo a Lió perquè estava molt bé, o vinc a l'Espanyol. És a dir, si podia, la meva opció número era venir a l'Espanyol, però clar, tampoc decidia tot de mi. Al final, si el Lió no em deixava marxar, tenia que quedar-me a Lió, no em quedava altre. Jo vaig intentar, vaig parlar amb el president, amb el director esportiu, amb l'entrenador, que jo no volia, sinó que necessitava tornar a casa. Era el meu somni des de petit, era la possibilitat que estava ara. És a dir, no sabem mai si l'any que ve després l'Espanyol ha fitxat un altre mig centre, no puc venir, passen moltes coses. Era aquest any que estava interessat a mi l'Espanyol, i jo de tornar a casa. I al final, quan els dos tenim un interès que és el mateix, és més fàcil tot. També vas dir que justament per tornar van haver-hi moltes concessions per part de totes les parts, anem a dir-ho així. Sí, evidentment, quan vens d'un equip on el pressupost és molt més alt que l'Espanyol, on jugues a Europa, on el Lió havia venut jugadors per una quantitat de 120-130 milions d'euros, no necessitava aquests diners tampoc per deixar-me marxar, igual em deia queda't aquí perquè et volem. Ells també crec que són els primers que van fer el màxim esforç, va ser el Lió, per una mica perquè jo vaig demanar de marxar, ells em van fer com aquest favor, o bueno, al final també si em deixen marxar és perquè tampoc tenia una confiança plena en quedar-me. Igualment, si va l'estrella de l'equip i diu vull marxar, no el deixaran marxar, però bueno. Com allà pues, tenien la intenció de fitxar un altre mig centre i van veure les meves ganes de marxar, o que jo allà no estava amb suficientment confiança com per quedar-me, em van obrir les portes. Al final ells van ser els primers que van fer que això fos possible, i després l'Espanyol va fer un esforç econòmic important, i jo també pues, les ganes de tornar a casa van ser molt, molt importants perquè tot es fallés. De la teva època a la Lliga Francesa has destacat sempre que hi ha una diferència, hi ha una evident diferència física entre els jugadors, i que tu d'això has après molt. Sí, he après, perquè al final quan jugues tots els partits amb gent que és... A Espanya hi ha molts jugadors que són tècnics, que són petits, que són més... A França no n'hi ha pràcticament. A França el 80% de migcentres són gent física, gent que no para de córrer tot el partit, gent que igual es fa 85, 90, 90 i alguna cosa, on són bèsties físiques. Clar, jo sé que per molt bé físicament que em posi mai podré igualar el nivell d'exigència física que posen en ells, perquè són la seva virtut, la meva virtut és una altra. I clar, he tingut que aprendre molt a viure amb això. Al final aquí a Espanya, quan jugava al Màlaga, no era necessari adaptar-te, perquè jugaves contra mig centres que eren més o menys com tu, de les mateixes aspectes físics, característiques físiques. Clar, quan vas a França tens que adaptar-te. I al final he après molt a adaptar-me, a no quedar en evidència en jugadors tan físics com són allà.
Parlem de l'Espanyol. Des de França has conegut el projecte esportiu que es va iniciar la temporada passada. Què et sembla? Bueno, si sóc aquí és perquè em sembla bé, evidentment. Si jo pensés que el projecte d'aquí és un projecte d'anar a segona B i que no paguin i que els jugadors puguin marxar quan vulguin, evidentment no hagués vingut. Si vinc aquí és perquè sé que el projecte és ambiciós, és dels que m'agraden a mi, que és d'anar a poc, al final els projectes que van, que no saps mai si aquest any fitxaràs per 300 milions d'euros, l'any que ve tens que vendre-ho tot, aquests projectes no van a mi, sóc una persona conservadora, una persona segura, i clar, veure que el projecte de l'Espanyol és tranquil, és ambiciós, però que al final, és a dir, és a la llarga, que no és una cosa d'anar en un any a fer-ho entrar, a guanyar la Lliga primer any, sinó anar a poc, això al final és la meva manera de pensar i per això també estic aquí. I t'agrada tot això que s'està construint? Sí, evidentment. Al final, jo penso que l'Espanyol ha sigut sempre el mateix club. Ja coneixo molta gent de la meva etapa d'abans, segueix estant aquí ara i bueno, jo crec que l'Espanyol està construït de fa molts anys. Sí que és veritat que el projecte d'ara és una mica més ambiciós, és una mica més d'aspirar a les posicions una mica més altes que abans, de no sofrir tant com s'ha sofrit altres anys, però l'Espanyol per mi sempre ha estat un club molt familiar i un club on sempre no ha estat igual, no ha canviat gaire en aquest sentit. Què hem d'esperar d'aquesta temporada? Justament això que estem parlant, un creixement a poc? Sí, evidentment, com més ràpid sigui millor, però jo crec que és un club on hi ha molta gent de la cantera, on hi ha molta gent jove també, una mescla de jove i experiència, al final això fa que entre tots tenim que adaptar-nos a jugar, adaptar-nos a com juga un i com juga l'altre, i bueno, amb això estem, i jo crec que a poc anirà molt millor la temporada i bueno, començarem a guanyar partits, que és el que tothom està desitjant. Com és el nou Sergi Darder, el que està assegut ara mateix aquí davant? Perquè fa uns anys que t'hem perdut mínimament la pista. No, és el mateix. Al final, com a persona, jo crec que la gent no canvia, o crec que la gent que canvia pitjor, és a dir, millor mai hi vas, perquè al final, quan ets una persona ho ets sempre, és a dir, l'educació es fa quan ets més jove, no ara. Ara tens que intentar una mica aprendre de les coses que has fet bé, aprendre, evidentment, de la gent que té més experiència que tu, però el Sergi és el mateix. I futbolísticament, amb 23 anys, evidentment, em queda moltíssim a aprendre. No he fet res en el món de futbol encara i en això estic. Estic a un club on és el que hem parlat abans, dispost a créixer com jo. Al final no sóc una persona amb 35 anys que ve aquí a retirar-se, al final la meva carrera no acaba de començar, jo tinc que créixer molt, com l'Espanyol encara té que créixer i per això també és una de les coses que fan que estigui aquí perquè els dos anem pel mateix camí.